3 setmanes després d'arrencar a l'Hospitalet, la Copa Generalitat Grans Clàssiques va visitar Sabadell el seu cap de setmana gran de ciclisme. Jo aposto pels de casa. Jo, pel francès que va guanyar ahir. Però un 90% de possibilitats. Ahí te anda, el Juan de Dios. No sé, és una carrera molt dura, que decideix a l'últim pont i ja veurem com surt la cosa. La localitat vallesana va acollir en dissabte i diumenge les seves 2 curses inscrites en el circuit de màxim nivell de Catalunya amb victòries internacionals. Parlar del Campionat de Sabadell és fer-ho d'una de les grans curses de la història del ciclisme a Catalunya. La cursa, organitzada per la Unió Ciclista Sabadell, s'ubica entre les més antigues del calendari català amb més de 80 anys d'història i noms com el de Miquel Poblet i Mariano Cañardo, en el seu palmarès quan aquest va arribar a ser professional. Amb aquest pes de la història i envoltats d'un dia fred i no massa assolellat, van prendre la sortida 67 corredors en busca de la victòria en una de les grans. Camí de Sentmenat, el pilot encara circulava compacte amb el líder de la Copa Generalitat. No va ser fins al pas per Caldes de Montbui, quan es van detectar els primers moviments d'entitat. El jove català Daniel González, emigrat a un dels grans equips bascos, el Cafès Baquer, va protagonitzar junt a Rubén Carrera, company del líder al Vallport, el primer tall de la jornada. Amb ells, Òscar Boada per completar un trio que arribaria en vida fins a Sant Feliu de Codines, sobretot per l'impuls de Daniel González, el més actiu d'aquesta fuga. Un cop capturats els 3 d'avantguàrdia, nous intents sacsegen el pilot amb talls continus però sense possibilitat d'èxit. Per darrere un rosari de ciclistes circulava ja sense opcions. La llei de la cursa havia començat a escollir els seus protagonistes. La carretera en pujada que condueix fins a Castellterçol viu un nou tall que podia semblar bo, però que està composat per la majoria d'equips a excepció dels que serien grans protagonistes del dia, els joves russos del Lokomotiv. Aquest equip s'havia quedat sense la victòria a l'Hospitalet, però a Sabadell el desenllaç seria molt diferent. El treball d'aquest equip facilita que corredors com Alexandre Rybakov i Sebastià Franco, el darrer guanyador de les grans clàssiques, arribin al grup capdavanter. La cursa, amb Moià a l'horitzó, estava trencada en 3 grups. Direcció Avinyó. Prenia el cap de cursa un petit grup amb noms de significació com Arnau Méndez, Oriol Colombra, Ivonne Zugasti, el rus Valeri Kayakov, recuperat d'una forta caiguda el dia anterior, i els seus companys Leonid Krasnov i Dmitry Gantiev.
Les diferències començaven a ser significatives, ja que el pilot es deixava més d'1 minut i mig. Al primer grup s'afegien noves unitats com Jordi Soler, David Alcaraz i Òscar Brualla, ciclista sabadellenc. Al pas per Artés es forma el tall definitiu del dia. Oriol Colomer pren la iniciativa i s'emporta a Leonid Krasnov. Era el moment clau de la jornada, perquè els seus companys no els tornarien a veure fins a Sabadell. Ràpidament el duet pren 1 minut i mig als seus perseguidors. D'aquest grup es despenjava Àlex Molla per una punxada que l'obliga a una gran despesa per mantenir-se en opcions a la cursa. El ritme del jove Leonid Krasnov era massa per Oriol Colomer, que no podia seguir la seva roda quan la cursa arribava a Sant Llorenç Savall. La posterior baixada deixava clara la gran condició de Krasnov, qui fent gala d'una gran planta augmentava les seves rentes fins als 2 minuts. Diferència ja insalvable pel grup, que a més comptava amb la presència d'altres 2 russos. Amb aquest panorama, l'arribada a Sabadell era un merescut escenari a la gran prestació del jove Leonid Krasnov, qui amb només 18 anys va signar una cursa memorable. El grup perseguidor entrava comandat per Ivonne Zugasti, un dels més actius del dia. El corredor del Saunier d'Oval de Montcada és gràcies a aquesta posició junt a la segona plaça en el Joan Escolà, el nou líder de la Copa Generalitat. Avui hem fet la cursa més antiga del calendari català, una cursa que té 80 anys d'història, i hem tingut un recital de la selecció russa, corredors joves que estan formats aquí a Tortosa, on té un centre de tecnificació a l'estat rus, i ha guanyat un corredor rus amb un avantatge molt important, però s'han vist corredors catalans entre els 3-4 primers sempre, i bueno, la prova és que el líder de grans clàssiques en aquests moments és un català, Ivonne Zugasti, de l'equip Montcada, i en segona posició també hem tingut corredors que han sortit de Catalunya i que han anat a córrer fora, com l'Àlex Fàbregas, que també els hem vist molt actius tota la cursa. Durant el lliurament dels premis, el director tècnic de la Federació Catalana de Ciclisme, Xavier Ràfols, treia conclusions d'un dia gran pels russos, grans denominadors de la jornada, mentre Ivonne Zugasti celebraba el seu liderat a les grans clàssiques. Pues tengo que dar las gracias a Aleix de Caja Rural, que es un gran amigo mío y hemos llevado todo el peso de la carrera, él y yo, con todos los rusos a rueda. Pensaba que en el sprint me iban a remachar, pero tengo unas piernas increíbles. Aquesta challenge continuarà el cap de setmana del 21 i 22 d'abril a Piera i Òdena amb altres 2 curses. Después de dejarme la vida ayer y hoy, creo que soy un justo portador de maillot, porque he luchado desde el principio al final y la verdad es que estoy muy contento.